Diguéssim que el que hem fet ara és afrontar un procés amb què ha de portar un projecte nou i que ha de comptar amb totes les persones. Totes les organitzacions polítiques actualment no estem gaire emboiantes, per parlar d'alguna manera, i el que hem de fer és sumar esforços, vull dir, no treu a res intentar dividir ni intentar portar velles lluites del passat. Jo em vaig comprometre com a primer secretari a intentar mirar endavant, per això la nostra candidatura es deia present i futur, perquè volíem treballar el present per construir el futur i tirar el futur. I quan parlava de present i futur no parlava només de la ciutat, sinó parlava també del nostre partit. Ara veurem les actituds de cadascú. L'actitud de la nova executiva és ser propositiu, ser actiu, comptar amb tots els recursos, que se'ns visualitzi, i nosaltres entenem que per visualitzar és necessari que tinguem una seu. I aquesta seria potser una de les recerques. Això seria un objectiu. Un altre objectiu seria mimar a la militància. Quan parlem de mimar a la militància o a l'afiliació, significa un contacte molt més directe amb els companys i companyes que formen part de la família socialista d'aquí de Sant Cugat. Intentar aproximar-nos també amb ells i que tornem a tenir una agrupació forta, una agrupació unida. I el tercer gran objectiu seria l'augment d'aquesta afiliació. En els darrers mesos, des que soc portaveu, des de sortit de les eleccions, hem lograt tenir contactes amb gent que ja era propera a nosaltres, però que ha decidit fer el pas endavant i a veure si podem fer créixer la nostra organització. I el fet que Jiménez hagués format part de l'anterior junta visualitza una mica aquest encara frec a frec que portàvem d'abans, o és simplement un nou projecte que presentava? Bé, no ho sé, perquè el projecte no el va explicar excessivament. El que va explicar és que el que volia és que se separessin les accions entre el grup municipal i l'executiva, i el nostre projecte, entre altres coses, com el que he explicat abans, deia que precisament el grup municipal i l'executiva havien de caminar plegats i fer una eficiència dels recursos que teníem i dels esforços, posar-los i canalitzar-los tots cap al mateix sentit. Jo crec que a partir de dilluns parlar del passat no té cap sentit, sinó es tracta de veure entre tots què podem aportar. Aquesta setmana mateix jo en parlaré amb el Miquel Jiménez i parlarem amb els altres companys i companyes que van formar o que van donar el vot en el Miquel, amb una posició totalment respectable, però jo crec que la suma d'aquestes individualitats ha de ser la unió del partit i la força que ens ha de dur a tornar a ser un partit central aquí a Sant Cugat. Vosaltres us aixequeu del Consell de Ciutat perquè Esquerra Republicana el que fa és vetar-vos les propostes dels pressupostos participatius. Els partits no tenen suficients eines per incidir en els pressupostos de la ciutat? Sí. Aleshores, per què s'utilitzen uns pressupostos que teòricament han de ser beneficiosos per a aquells que no poden incidir? Bé, enlloc està escrit que els partits no puguin participar-hi. Si tinguéssim aquesta regla com a norma, podríem també parlar de les entitats que participen en els diferents consells participatius de la ciutat, els consells de barri, els consells sectorials, podríem parlar dels diferents òrgans de participació que hi ha en què hi participen entitats. Va ser un veto absurd i, a més, polititzat, però no polititzat perquè el PSC presentés propostes concretes, sinó polititzat per una formació política que en aquell moment no podia presentar propostes perquè d'alguna manera són presoners dels acords d'estabilitat pressupostària que han signat amb el govern. Va saber molt de greu que, a més, fos el regidor de Medi Ambient i Participació, Joan Puigdomènech, qui ho posés sobre la taula. No hi havia cap necessitat de fer aquesta tibantor i si se'ns exclouen les nostres propostes, nosaltres entenem que se'ns exclou de tot el procés i, per tant, escolta'm, ja s'ho faran en aquests pressupostos participatius. Vosaltres diguéssiu que ara els pressupostos participatius, diguéssim que ja no hi participareu. Correcte. De cap manera. De cap manera. Ni prendrem cap tipus de decisió. I si acaben passant les decisions pel ple ja veurem què en determinem, quin serà el nostre sentit de vot.